Des de ben petit, quan començava a fer les primeres passes al tennis, Rafael Nadal ha tingut càmeres en molts de moments al seu voltant. Hem vist créixer un atlet de Manacor viciós, competitiu, que lluitava cada entrenament, cada pilota, i que somiava en ser un dels grans. Casualitats de la vida, l'arribada d'aquesta casa coincideix en la gran eclosió del tenista, i el binomi Ivetres-Nadal ha estat una constant. Aquesta era la seva salutació, quan l'autonòmica començava a rodar. Hola, som en Rafael Nadal i bé, ja avui som a Roma, però bé, des d'aquí vos desitjo un bon primer dia de treball. Han compartit els seus entrenaments en Carles Mollà, la naturalitat i les bromes en qui després va ser el seu entrenador eren presents. Han vist en Rafael en família. Precisament el seu nucli ha estat un dels pilars durant tota la seva carrera. Vàrem ser testimonis de la feina fins a aconseguir el seu primer gran slam, del seu dia a dia a París, però també hem viscut moments més recoïts, més relaxats, molt més relaxats. Fins i tot Marc Capó, operador de càmera d'aquesta casa, pot dir que li va guanyar una partida a la consola. Ivetres i Nadal, gairebé dues dècades junts. Son seis pelotas y... La primera de dos últimas.